Hola, us llegiré un fragment del llibre Tot Messi, publicat fa un parell d'anys, però que avui dia pot ser una bona companyia per superar aquesta etapa sense futbol i alhora potser una idea per aquest Sant Jordi. És d'un capítol que es diu Ficció. Hi ha aficionats que han crescut amb Leo Messi igual que amb les novel·les de Harry Potter. L'any 1997, Messi tenia 10 anys i Harry Potter 11, i tots dos ja feien màgia. Hi ha lectors, doncs, que es van fer grans al mateix temps que ells, una temporada rere l'altra, un volum rere l'altre, i amb ells també han arribat a l'edat adulta. Més d'un deu pensar que, vista en conjunt fins avui, la trajectòria del Barça de Messi també pot ser una ficció protagonitzada per un superheroi, un nen tocat pels déus. Després de créixer a les categories inferiors, formant part d'una mena de Hogwarts que es diu la Masia, ha anat superant proves, acompanyat sempre per una colla d'amics i un cercle d'entrenadors que l'han preparat per afrontar nous reptes cada cop més complexos. I fa molt, és clar, que la narració sempre s'encamina cap a un final feliç. A dia d'avui, Messi ha disputat 33 finals com a jugador i n'ha guanyat 23. Si vols parlar d'ell, si vols descriure la seva evolució, l'aprenentatge i les proeses aconseguides, en algun moment hauràs de fabular. A mesura que t'allunyes dels fets estrictes, de les xifres i el calendari i els rècords, Messi demana un llenguatge nou, un discurs diferent, innovar la narració de la mateixa manera que ell innova amb el seu joc.